Bon dia de nou, ara són les 10:33 del matí. Els expliquem més coses. De fet, connectem en directe amb Tivenys per conèixer un projecte pioner amb bolquers reutilitzables. Gràcies a una subvenció de la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament d'este municipi del Baix Ebre ha comprat més de 100 bolquers de roba per als 15 infants de la guarderia municipal. L'objectiu és reduir els residus, però també les despeses. El consistori s'estalviarà 500 euros anuals en bolquers i les famílies entre 1.500 i 2.500. Alba Mor, com han rebut les famílies aquesta iniciativa? Bon dia, Gustau. Doncs la iniciativa, els pares han rebut aquesta iniciativa que s'ha creat aquí a l'Ajuntament de Tivenys de manera molt positiva. De fet, totes les famílies d'aquests 15 nens que estem veient actualment s'han adherit, han dit que sí a impulsar aquesta iniciativa. Parlem amb la directora d'aquesta llar d'infants municipal d'aquí Tivenys, ella és la Gemma. Gemma, què tal? Bon dia. Bon dia. Explica'ns una mica quin és el procediment d'aquesta iniciativa que heu impulsat. L'Ajuntament va comprar els bolquers de tela i els tenim aquí a la llar d'infants, ne tenim de 3 talles diferents i llavors la idea és que els infants que participen en aquest projecte, que dins de la llar d'infants sempre utilitzen bolquers de tela, per tant aquí que ja no entren bolquers d'un sol ús. Llavors nosaltres aquí sempre els posem els bolquers de tela i llavors per la tarda en aquestes bossetes que tenim aquí, això els ho fiquem dins de les motxilles dels infants en un bolquer de tela net i llavors marxen de la llar en un bolquer de tela posat i quan a casa els canvien per la tarda han de ficar el bolquer brut dins d'esta bosseta que s'estanca perquè no hi hagi fugues i pel matí abans de portar-los a la llar els han de posar el bolquer net que aporten i així d'esta manera tanquem el cercle i a la llar ja no entren mai bolquers d'un sol ús. Ja porteu una setmana amb aquest sistema implantat. Quina valoració en feu fins ara? Bé, a veure, és positiva, sobretot a nivell de residus, perquè se produeixen molts de residus dels bolquers a les llars d'infants. Crec que cada infant produeix una tonelada de residus en bolquers. I llavors a nivell pràctic, de moment encara ens estem acostumant una mica, fa una setmana que ho fem i funcionen una miqueta diferents que els de sempre, com si diguem, s'han de col·locar una mica diferent. Dins, mireu, que us l'ensenyaré. Dins, quan tu obres el bolquer, va com una tela, que això és biodegradable, això es llança, i això es llança al rebuig. I llavors el bolquer de tela se neteja. Llavors, clar, al principi has d'aprendre una mica com col·locar tot això perquè no hi hagi fugues, però de moment ho portem prou bé. Que bé, celebrem aquesta iniciativa. Gràcies, Gemma. Gràcies a vosaltres. Ja veieu una iniciativa que té aquest doble objectiu, per una banda reduir els residus i per l'altra també dona un estalvi bastant considerable tant a l'Ajuntament com a les famílies, un estalvi d'entre 1.500 euros, 2.500 depenent de l'estada de l'infant en aquesta guarderia. Parlem ara amb Jana Vicentell, és primera tinent d'alcalde d'aquí de Tivenys. Jana, bon dia. Hola, molt bon dia. Explica'ns com se va gestar aquest projecte. Sí, este projecte, l'empresa ADZ Nadons, que és de les Borges del Camp, es va posar en contacte amb l'Ajuntament per mostrar-nos que en alguns ajuntaments del Camp de Tarragona ja s'havia implementat este projecte i ens va dir que este projecte podia ser 95-100% subvencionable i així va ser. A través de les subvencions de la Diputació de Tarragona vam poder presentar este projecte i ha sigut subvencionat al 95%. És un projecte que dona benefici tant a les famílies però també als nadons, no? Sí, correcte. A les famílies dona un benefici d'entre 1.500 i 2.500 euros durant tot el període que porten els bolquers i els nadons realment porten teles biodegradables i no porten els plàstics que s'utilitzen habitualment i sempre és millor per a les seues pells. Bolquers de roba, ens explicaves de qui els crea, aquesta empresa, que és una empresa amb unes característiques molt concretes. Quines són? Sí, l'empresa és
Lluita pel comerç just, sí. no? Lluita pel comerç just i dona treball a persones en risc d'exclusió social. Sí. Per tant, un win-win, tant pel territori com per també empreses d'aquest tipus. Gràcies, Anna, bon dia. Bon dia. Doncs ja ho veus, Gustau, un projecte pioner, almenys aquí al Baix Ebre, amb aquesta guarderia de Tivenys que utilitza aquests bolquers reutilitzables amb aquest doble objectiu, tant per a famílies com per també als infants. Moltes gràcies, Alba Amor, i també Manolo Velázquez, per aquesta connexió des de Tivenys tan interessant.